Bellesa efímera i exquisida, bellesa no només en allò que veus, sinó també en el que sents, home de negre. Kisses Rain, cançó sobre la bellesa, la fragilitat i el misteri de la vida. Extraordinari és el teu món des d'on ens mires, des d'on divagues, home de negre amb el teu ritme, còmode nedes en el teu surrealisme, mosaic de tapissos agosarats de tissú i llana. Pluja dalt de l'escenari i a terra gotes en flor, més res no t'atura, ni les teves esquives ulleres ni el teu fugaç barret ben fosc. Directe, sense viratges, el teu paisatge, paratge en constant, en ple moviment, és carència de falsos, inútils simulacres, resultat matemàtic de perspectiva exacta, zero en clarobscurs i, excepcionalment, una ombra incògnita misteriosa a les espatlles. Pluja dalt de l'escenari i a terra gotes en flor, més res no t'atura, ni les teves esquives ulleres, ni el teu fugaç barret ben fosc. Exquisit, subtil és l'art dels teus cinc sentits, un somni pels antics, un delit pels moderns, i poc t'importa envoltar-te de tanta bellesa, encara que el teu mirall sigui fals o vertader, malgrat tinguis la gràcia, l'atractiu per escollir, a tu poc t'importa, bé saps de la teva feblesa. Pluja dalt de l'escenari i a terra gotes en flor, més res no t'atura, ni les teves esquives ulleres, ni el teu fugaç barret ben fosc. Violins al cor, tot just la sense ella. Plor de primavera són els seus pètals, d'oblit temporal són les seves tardors. Estiu, el desig llaminer dels seus llavis, i a terra, home de negre, gotes en flor, les teves ulleres i el teu barret ben fosc. I res no t'atura, només la pluja dels seus petons. Pluja dalt de l'escenari i a terra gotes en flor, més només t'aturen els seus petons. Sí, els seus petons. Moltes gràcies per tot. Autora Elisabet Mayol López, Catalunya, Espanya.